El Club Patí Calafell ha aconseguit la primera victòria de la temporada, guanyant amb claredat el Club Patí Vic en la segona jornada de l'Hockey Lliga. Els de Ferran López van mantenir la línia exhibida igualada i es van sobreposar al rival amb una bona segona part i amb la bola aturada amb un component decisiu, ja que 3 de les 5 dianes van arribar d'aquesta manera. Els calafellencs disputaven el primer partit com a locals encara al pavelló del Club d'Esports Vendrell i ho feien amb la novetat d'Àngel Rodríguez, que havia complert sanció a la primera jornada. Els verds i blancs van anar per feina i no van tardar en inaugurar el marcador. Al minut 5, Sergi Romeu transformava un llançament de penal i s'anotava el seu segon gol en 2 partits. I un minut després, una blava a Jacel, el capità del Club Patí Vic, permetia a Arnau Xaus eixamplar la diferència i marcar la seva segona diana des que és jugador del Club Patí Calafell tot l'any. Els calafellencs van seguir portant el pes del joc fins al minut 12, quan una contra de Sánchez va acabar tocant l'estic de Pelizzari i la bola va acabar dins la porteria de Martí Serra. Aquest gol va revifar els de Quim López, que van gaudir dels millors minuts en pista i van posar a prova en més d'una ocasió a Martí Serra. El porter calafellenc, però, va tornar a respondre al seu millor nivell i ja no encaixaria més gols en tot el partit. El descans va ser propici pels calafellencs, que van fer una gran segona meitat i van desactivar en pocs minuts qualsevol intent d'empat del Vic. Un dels protagonistes dels calafellencs va ser Sergi Torné. El reusenc va firmar el tercer gol de la nit, després de caçar una bola dins l'àrea, desfer-se de l'Ebert i superar a Burgar. I el mateix Torné també va tenir molt a veure amb el quart, en una acció que va acabar culminant Àngel Rodríguez i que va deixar el partit gairebé sentenciat al minut 38. Amb aquest resultat, els osonencs van disposar d'una directa a conseqüència de la desena acumulativa dels locals, que tot i així no van aprofitar. Els calafellencs, en canvi, van tornar a veure porta a 4 per la conclusió, novament a bola aturada, amb un Sergi Torné que va firmar el doblet i el seu tercer gol en 2 partits. Els calafellencs encara van disposar d'una altra directa que no van poder materialitzar a les acaballes del maig. Triomf merescut, doncs, que permet als calafellencs sumar els 3 primers punts de la temporada. Molt content perquè crec que ens mereixem un resultat així, ens mereixem un partit així, un final de partit així, i penso que hem anat de menys a més i que hi ha hagut 2 parts bastant diferenciades i al final penso que hem tingut fins i tot algun moment de maduresa com aquí. I la segona part hem ajustat, hem canviat, hem començat fent altres moviments, altres variants, i l'equip ha estat més còmode, ha estat més dinàmic, i al final això ens ha donat confiança, i la confiança al final et porta a l'èxit. Sabíem que era una feina pendent que teníem, el Ferran ens ha apretat molt, perquè de l'any passat sabia que ens havia costat molt, els entrenos practiquem moltíssim, sabem de la importància cada cop més en el món del hockey, i bé, avui hem tingut la sort de posar-les, esperem que el pròxim dia també la tinguem. Sí que és veritat que hem començat molt bé, amb 2-0, però aquell gol de mala sort que ens han fet, que s'ha fet en pròpia a nosaltres, doncs ens ha fet dubtar una mica, fer un pas enrere, llavors el Vic s'ho ha cregut i la primera part ha sigut molt igualada. La segona part hem sortit amb les idees clares que estem jugant a casa, els 3 punts s'ha de quedar, i a base de treball, doncs jo crec que ha sigut un resultat, jo crec que just. Els verds i blancs jugaran el proper partit dissabte vinent a la pista del Lloret, un conjunt a qui ja van ser capaç de guanyar la temporada passada.